Molt bona vesprada. Nosaltres som Paula i Berta, i I això és Un cabàs d'històries. Com esteu? Feia molt temps que no ens passàvem per ací. La veritat és que això d'estar una setmana sí i una setmana no gravant és una cosa que... vosaltres ja vos acostumareu. Aquesta setmana la veritat és que estic molt contenta i és que han tingut una incorporació inesperada a aquest programa. Sí, una incorporació d'última hora, perquè ens ha pillat de viatge i hem coincidit i ens ha apetit i han tingut una bona rebuda a la nostra proposta. I així és com Víctor Labrado, escriptor, ex-professor i contacontes, ha vingut al nostre programa a participar. A més, segur que els nostres oients també recorden a Víctor d'altres programes, ja que els seus llibres, els llibres en els quals ha participat amb Joan Borja i Francesc Gisbert, han sigut nomenats diverses vegades, ja siga La guia inacabada de la fantasia valenciana o Por o fugirem. I ara sí. Hola, Víctor. Ei, hola, bona vesprada. Com estàs? Bé? Podria ser millor, però vaig bé. Fa un poc de calor, però bé. I què has vingut a contar-nos avui? Bé, m'heu demanat una història i jo he pensat que havia de ser una de les que jo més m'estime, de la tradició popular valenciana, narrativa, i és la història del Caro. No sé si la coneixeu. Un poc, ens sona. Sí. Bé, el Caro, pocs l'han sentit, però encara menys n'hi ha que l'hagin vist. El Caro diu que de matinada, de nit, allà en la profunditat de la foscor més tenebrosa de la nit, si t'has perdut per la serra, si no tenies prou problemes que ja vas perdut per la serra, diu que sents un crit estrany, una veu que no sembla humana, que fa «Ja en tinc una!» i para. I encara no han passat 5 o 10 minuts que sents en un punt totalment allunyat del primer «Ja en tinc 2!» i continua «Ja en tinc 3! Ja en tinc 4! Ja en tinc 5! Ja en tinc 6! Ja no en tinc cap!» I torna a començar «Ja en tinc una, ja en tinc 2, ja en tinc 3, fins que arriba «Ja en tinc 6, ja no en tinc cap!» i torna a començar. I ha dit que si pocs l'han sentit, encara menys l'han vist, però alguns que l'han vist diuen que és exactament un mussol en cap humà, en cap d'home. Hi ha un verset que fa «Quina estranya criatura, segons qui l'ha conegut, de mussol té la figura i té el cap d'home barbut», que és una cosa que impressiona. Te trobes un mussol en cap humà o un cap humà en cos de mussol i no saps què fer, perquè no estem preparats per a situacions així. Home, i més si és de nit i te'l trobes per la serra, això... Les cagasses. Desagarreu-me. És terrible, és terrible. És a dir, es pot tardar a superar el trauma, no? Però la història, la vida i la realitat de les serres és com és salvatge, és brutal, és excessiva, no? I diuen que això és així perquè el Caro, que ara en diem Caro, en temps antic, abans de la metamorfosi, una paraula important, s'aprèn en el batxiller, metamorfosi, diu que era un home normal i corrent, que fins i tot tenia un ofici normal i corrent. Era pastor de cabres. Diu que tancava el seu ramat de cabres dins una cova, només tenia un gat. Era una família monoparental de gat i pastor amo del gat. Perquè els gats tenien moltes aplicacions i una era salvar les persones de rates i ratolins. I allà en la cova, on el Caro tenia el ramat, quan de matí se n'anava a pasturar el seu ramat de cabres, el gat estava allí d'amo de casa, per a vigilar que no li entrara ni una rata ni un ratolí. I tots els dies feia la vida del pastor,
anava a rodar en les cabres, que anaven rosegant l'herba que trobaven pel camí, fins que a migdia arribaven a una font que tenia una base d'aigua absolutament transparent, neta, fresqueta, que després d'anar tantes hores caminant per la serra venia molt bé. Ell bevia primer, era el pastor, tenia certs privilegis, i després entraven les cabres, i allò era com Aqualand, però en cabra, allà refrescava. Vinga, l'aigua. Sí. Allò era un jacuzzi en cabres, per dir-ho d'alguna manera. I diu que un dia de tants, a la que arribaven a la font, pastor i ramat, diu que allà lluny van veure un home que venia caminant cap a la font. No van fer ni cas. El Caro va veure ell, un grapat d'aigua, i de seguida van entrar les cabres a beurar-se. I aquell pobre home que venia de camí, en tota la solana, quan arriba i mira l'aigua de la font, com allò era un fangar més que una bassa d'aigua. I no es van ni saludar. Estaven a poca distància l'un de l'altre, els dos vora la bassa de la font, però el Caro havia obert el sarró, aquella bossa que duien penjant els pastors, havia tret pa, formatge, i alguna altra cosa, no sé si salmorra, no està clar quin era el menú, científicament no ho hem pogut aclarir, i diu que ell anava aquell home dinant, i l'altre, el caminant que havia vingut, que era un home que diu que tenia una imatge, perquè era alt, anava en una capa blanca, i una barba blanca, i una cabellera blanca, era quasi tot blanc, era quasi monocolor, perquè es veia quasi lluminós, no? Que diuen que era algú, aquell home, no era algú qualsevol. Alguns han volgut teoritzar si era el nostre senyor. No està demostrat científicament que Podia ser Gandalf. Fugit d'alguna superproducció, vols dir. En el descans entre pel·lícula i La ciutat de la pel·lícula. llum d'Alacant en algun moment que es gastaria. Però seria al revés. Són els de les pel·lícules els que els han copiat, estos que són més antics, no? I diu que quan va acabar de dinar el Caro, s'alça, s'espolsa i vol formar el ramat, diu, ala, tots cap a casa. Adéu. En això, l'home aquell, el pelegrí, se li posa davant i li fa, no tens vergonya. El Caro això el va deixar molt parat i només va encertar a respondre-li, i per què em diu això? Diu, que no creus que... O sigui, jo vinc assedegat, volia beure i les teues cabres havien embrutat l'aigua de la font. I damunt has vist que jo no portava dinar i tu has dinat i no m'has convidat, no m'has dit si volia tastar res del que portaves. I el Caro aquell dia va fer el descobriment d'arribar a aclarir i sentir el que era la vergonya. Si no vos ha passat mai, vos ho recomano. Allò de tindre vergonya és... De volta en quan bebé. Sí, perquè et posa límits en la vida, no? És a dir, tampoc massa, no cal exagerar. Sense abusar, però sí, en mesura. en mesura. Cal ser una mica vergonyós, no? I el Caro allò el va afectar tant que va dir, mira, vostè té raó, si m'acompanya a la cova, on visc jo, el millor cabrit que tinc allí li el faig a la cassola i sopem els dos. El caminant va acceptar la invitació i allà que se'n van anar el pastor, el caminant i el ramat de cabres i van tornar a la cova on aquell home vivia i li va dir el Caro a l'altre, diu, vostè esperes així? Jo entre, mata el cabrit, el posa a coure's i mentre es cou jo munyiré les cabres que he de fer el formatge i tot això. Home, s'espera fora, entra i quan entra allò que passa. Diu, home, el millor cabrit pot ser, no cal que sigui el millor, en un cabrit normal i corrent també fem un sopar bé. I tira mà i agafa un cabrit i diu, és que este cabrit és massa bonico, va, un altre. Tira mà d'un altre cabrit i diu, este és massa lleig, un altre. I este és massa gros, i l'altre el veig massa prim, i l'altre el veig que és molt descarat, i l'altre veig que és molt tímid, i... Total,
que no li venia bé. Anava Cap era perfecte. Sí, apropiat, no perfecte, ni tan sols apropiat per a fer el sopar. I en això que l'home es penedix i diu, qui mana a mi per un llaganyut polsós que m'ha trobat pel camí, que m'haig de costar un cabrit a mi, tant que em costen de criar. I en això va rebre la inspiració. El gat, un imprudent, sense sentit de l'oportunitat, li va passar per davant i li va brillar en l'ull i va ser pensat i fet. Li tira amb el bascoll i en l'altra mà ja tenia el punyal preparat, degolla el gat, l'escorxa, el fa trossos i a la cassola, en un sofregidet de ceba i tomaca. El sofregidet pot estar bo, però igual lo del gat és un poc estrany. No ho sé, no l'he tastat mai el gat, no vos ho sabria dir, però sembla que mentre ell anava munyint les cabres i la cassola anava fent xup-xup, l'olor era molt convincent. Em deia, però si fa la mateixa olor que la carn de cabrit, vull dir, quedaré molt bé en estar-me i no m'haurà costat. No havia pensat a veure com substituir el gat, però això ja vindria després. Total, que acaba de coure el gat, ja havia fet tota la seva feina a les cabres, d'això, i quan eixia en la cassola, va, que això es gela, que si gela no està bo, fent comboi, però el caminant se li alça, que li feia quasi 2 metres d'alçar, li treia al cap, un home que feia respecte, de la barba blanca, se'l mira i el Caro el deixa parat perquè i aquell allarga un braç, estira un dit, assenyala la cassola i fa: si eres cabrit, pega un belit. I no va velar, no va fer bé. Quan ja havia fet la primera prova fa la segona, torna a assenyalar la cassola i fa: si eres gat, bota del plat. I en allò és una cosa que quasi pareix mentira, perquè tots els trossells de gat, com si foren un puzzle, es van ajuntar perfectament fins que van reconstruir el gat sencer, això en 2 segons. Això és com lo del miracle este de Sant Vicent, que va reconstruir el xiquet Sant que estava... Vicent va prendre la lliçó d'est home, que això és més antic que Sant Vicent. Exacte. Quan el Caro va veure allò, no sabia on amagar-se. Però és que aquell home no havia acabat encara. Es va girar contra ell i el va assenyalar i li va dir: Caro eres i caro seràs, i el teu ramat mai l'arreplegaràs. I dient això, senten un rebombori dins la cova, totes les cabres que eixien en una estampida, que es van haver d'apartar perquè si no els passen per damunt i se'n van fugir muntanya avall. I el Caro, malgrat el moment, ell tenia un instint, més que una qualificació professional, un pastor que veu que li fuig el ramat, s'ho deixa tot i se'n va a retenir les cabres. Però adeu, a la que fugia, s'adona que havia obert els braços i no eren braços, eren ales. I mira avall perquè no trobava terra. No tocava terra. No tocava les terra. cames. Però és que no tenia ni cames. Eren unes urpes de mussol, unes ungles així que això t'agarra un conill i te l'estripa. Això rapa, Manta. Sí, molt. Però no va fer cas, va continuar. I ja va agafar la primera cabra que va poder, l'agafa per les banyes i fa: ja en tinc una! I se'n va i la part allí, en un raconet que tenia allí en una garrofera i una penya, i se'n va per una altra. Ja en tinc 2! I ja en tinc 3! Però a la que fa ja en tinc 6, deixa la que fa 6, se'n va per una altra, i quan torna fa: ja no en tinc cap. Tots li havien desaparegut. Però ell cabut i torna. I què fa? Ja en tinc una, i ja en tinc 2, ja en tinc 6, ja no en tinc cap. I això és el càstig del Caro per a tota l'eternitat. Tota l'eternitat. Mentre el món siga món, no pararà d'ajuntar les cabres i no podrà mai passar de 6. Bé, és entretingut, però és obsessiu, no? I és el càstig per la mala acció que va fer. Per tant, sigueu bones xiquetes. I tingueu un poc de vergonya. Sí. Exacte. Bé, ja és la història que vos havia promès. Sí. Home, el Caro igual, els que se'n van de mal Canigó, Sí. se'l troben.
és fàcil, són unes altures on Clar, el Caro... se'n van de matinar. Sí, a hores ja sospitoses, però bé, van en companyia i no fa tanta impressió. No. Segons el pentinat que porta algú, a veure si el confon en una cabra i l'agafa per les orelles i se'l fica al ramat. Però bé, es desfaria el malentès de seguida. Tu imagina que coincidís el Caro en un simiot pirinenc. No tenen prou? No, perquè els simios pirinencs són una de les criatures que s'apareix així també Sí, per aquesta zona, que anem a explicar que estem a la Catalunya Nord, al poble de Prada, que està als peus del Canigó. Concretament a la Universitat Catalana d'Estiu. exactament. Bé, en la qüestió de trobar-se un simiot, això seria una qüestió de competències, no sé si jurídiques o professionals, que no sé com es resoldria, la veritat, no ho sé. Igual el Caro no travessa la frontera del País Valencià. No, mira, justament Josep Coll, a la novel·la Dos taüts negres i un de blanc, com es diu aquella? Vaja. No, a mi no em sona això. Sí, és la penúltima novel·la de Josep Coll, que jo sàpia, i parla de l'ocell cabrer que crida el seu ramat. Ara, clar, és evident, no puc citar-vos el capítol, però això situat al Pallars Sobirà, que és relativament prop d'ací, està a l'altra banda d'Andorra, i encara que molt dèbil, però la tradició ha arribat fins als nostres dies, no el coneixen en el nom de Caro, crec que li donen el nom de Balagueu, el Balagueu, però és el mateix, l'ocell cabrer que crida el seu ramat, que va perdut eternament per les muntanyes de nit, intentant reunir el ramat. I a nosaltres com ens ha arribat aquesta història? Qui ha sigut l'encarregat de replegar-la? Mira, el primer que em va parlar va ser Francesc Martínez i Martínez, la va trobar a Altea. Quan? Bé, doncs em fa l'efecte que l'edició del llibre és de l'any 47, que és pòstuma. És l'últim dels tres. L'últim dels 3 volums de Coses de la meua terra. És la primera documentació que tenim per escrit, però també del mateix temps, encara que en un original que no s'havia publicat, que havia restat inèdit, fins que Joan Borja, crec que el 2016, se'n va encarregar de publicar-lo, era un llegendari recollit per Llorenç... És el de Sara Llorenç? Sara Llorenç, Llegendes alacantines, on sembla que, bé, al llarg dels anys 20, en algun moment dels anys 20, a partir de 2 o 3 treballadors de Bolulla que van a les seues terres i ell aprofita l'ocasió per a fer-los una enquesta etnopoètica. Per tant, de Bolulla a Altea seria el nucli primer localitzat, però, curiosament, avui ni a Altea ni a Bolulla crec que ja no hi ha Sí, memòria. Aquesta història no es avui transmet de manera directa. No trobaries, és a dir, en 100 anys la tradició allà ha desaparegut. Jo he pogut comprovar la vigència del Caro a la Valldigna i a aquella zona nord de la Safor, a Barx, a la Droba, i ja dins terme municipal de la mateixa Gandia, a Marxuquera, però també a les 2 vessants d'Aitana. He trobat gent que me l'ha contada a la Vall de Guadalest, concretament a Benimantell, gent de Benimantell, i també a la vessant sud, a Sella, també hem trobat persones que la coneixien per tradició familiar. I la tradició familiar d'aquestes persones, tu creus que segueix passant-se? Tu creus que encara és vigent i encara a hores d'ara hi ha xiquets que l'han après d'una forma completament natural i no mitjançant llibres? Jo diria que molt pocs. De fet, avui en dia la transmissió de la tradició oral ha canviat de canal. Es fa d'una altra manera. Per exemple, en l'escola, el mestre
conta les rondalles o conta les llegendes, i això és tan vàlid com quan es feia en família. Potser caldria tirar la televisió per la finestra i fer que les famílies tornen a parlar entre elles, no és tan perillós. Sí, perquè jo sé que, per exemple, jo he notat el fet que mon pare sempre diu pues ma abuela em contava les històries, i ma abuelo també em diu, però clar, a nosaltres quan ja hem viscut en una època on la televisió, amb videoconsoles i algunes coses així, és com que també potser ens hem separat un poc més d'eixe a posar-nos a la vora de la llar del foc i que ens contaren històries. Perquè és com que tenim més coses, que ja no és sols el que es conten els majors. Sí, ha canviat la transmissió, i també està bé que l'escola ho faça, perquè no sols parlem de narrativa, sinó de continguts humans. Són històries que eduquen. Són històries que eduquen. I eduquen, per exemple, en l'atenció. Eduquen a escoltar. Ja és molt. Tindre una persona que sàpiga escoltar. Però, sí. Que també tenen un rerefons, un missatge que... Evidentment. Que normalment quan es tracta de l'escola són els mestres el que després de contar la història... Sí, diuen que no és bo fer explícita l'ensenyança de la narració, que és millor sempre deixar que siguin les persones els que es traguen les conseqüències morals, humanes, de les narracions, que evidentment no són simplement per passar el temps. És a dir, si s'han contat al llarg de segles, penseu que el que és l'esquema narratiu del Caro el trobem en les metamorfosis d'Ovidi, i és concretament... Sí, era una de les coses que anàvem a comentar. Sí, digues. No, que com a personatge el Caro és interessant perquè veus un personatge híbrid, un personatge que no és el personatge prototípic que pots trobar a una història, una llegenda, és un personatge més especial que fins i tot li pots veure el rerefons tradicional que el connecta en altres mitologies. Sí, és una història de tipus mitològic i concretament de metamorfosi, com és el títol de l'obra d'Ovidi, i el que és curiós és que és justament la primera. En les primeres pàgines de qualsevol edició de les metamorfosis d'Ovidi, quan comença, la primera que conta Ovidi és aquella. És molt curiós. No és un home mussol, sinó que és un home llop, que s'anomena el Lycaon, que no és llatí, és grec. Lycaon vol dir home llop, Lycos és llop en grec, i té un altre significat, però el que és l'esquema argumental és pràcticament el mateix. És pràcticament el mateix, o molt semblant. Al cap i a la fi, així trobem la relació que n'hi ha entre les mitologies de diferents èpoques i de diferents... Passa una cosa, si sabem que la nostra llengua prové del llatí, clar, d'ahir. És prou normal que la nostra llengua, que la nostra mitologia, en part, provinga de la cultura grecollatina, o llatina, a vegades. En tenim altres mostres de personatges, d'històries del nostre llegendari que tenen, si més no, un parentiu en històries de la mitologia romana. I ja per a concloure, com a tots els programes, ara és el moment de la frase feta i la cançó. En aquest cas, relacionat amb la història, hem escollit la frase feta, que Paula diria la vergonya cria ronya i jo diria la vergonya fa ronya. I és que això de ser de la Marina i del Comtat ens dona una visió molt més plural del món. O la teua és la incorrecta. Che, no comencem en aquestes coses que anaven molt bé. Bé. I ja, per acabar, li hem preguntat al nostre convidat d'avui que quina seria la seva cançó per a aquest moment de l'any. I no podia ser qualsevol altra que Mediterrània de la Fúmiga. Perquè ja ha dit que Mediterrània és una festa i que estem en estiu i tot és una festa. I així és com donem per finalitzat aquest programa. Moltes gràcies, Víctor, per haver vingut
I no ens podem anar sense agrair a l'organització de la UCE que ens ha cedit un espai per a gravar aquests dies des de Prada. Moltes gràcies a tots i ens veiem al següent programa. Adeu! Adeu!